Entrar al sortidor és fer un viatge al passat. Aquest restaurant del Poble Sec, que va obrir l'any 1908, conserva intacte mobiliari d'estil modernista i aquestes espectaculars vidrieres. Ens va enamorar aquest lloc, aquest emplaçament, anar a la plaça del sortidor i la seva història. Ens va fer molta il·lusió poder-lo una mica treure-li la pols de sobre, no?, i poder-lo recuperar i continuar amb la tradició d'una mica un local que és testimoni de la vida d'aquest barri, no? L'atmosfera única del sortidor l'ha convertit en un punt de trobada de la gent del barri i ha donat peu a moltes anècdotes. Aquesta nevera abastia els veïns de gel quan no hi havia refrigeradors. I aquesta foto de 1924 també amaga una història curiosa. Encara se'n posen a pos de punta. Va venir una senyora molt, molt, molt gran, una miqueta així, i es posa gairebé a plorar, dient-me que quan era molt petita, el seu pare sempre asseia amb aquesta tauleta rodona i després sí que es va posar a plorar quan va veure que el seu pare és aquest de la foto, que es diu Eduard. Bueno, clarament des d'aquell dia l'Eduard per mi és un de l'equip. En aquest espai tan cinematogràfic s'hi han rodat sèries i anuncis de televisió. Per aquí també han passat artistes del Paral·lel i personatges del barri com Joan Manuel Serrat. Un escenari de pel·lícula que l'Ajuntament ha declarat espai protegit.